El molí de Raga, o antic molí Santa Teresa, és una de les peces que integra el conjunt d'arquitectura hidràulica que s'estén per tota l'Horta de València des d'època islàmica fins als nostres dies. És una de les peces més rellevants del poble de Benetússer i la seva rehabilitació és una fita per a la rehabilitació de tot el patrimoni de l'Horta Sud i en concret la del poble. Este projecte és molt il·lusionant perquè ens va albergar tot el patrimoni que tenim, o una part, millor dit, del patrimoni que tenim en el nostre poble, com en este cas és tant la maquinària de la fàbrica de l'arròs, que la tenim així tota intacta, com també guardarà en el seu moment, formarà part del museu, totes les mostres d'excavació que hem trobat fins ara, tant d'origen islàmic com també de l'era romana, cosa molt novedosa perquè així en el poble pensaven que tot el que trobàvem sols era de l'època islàmica. Actualment s'està executant una fase d'estudi arqueològic que té com a objecte conèixer els valors i la història del cos més antic, el cos principal del molí, que és on estem ara mateix. La feina que estem fent nosaltres és fonamentalment el de tindre informació de la història constructiva, de la història arquitectònica de l'edifici i del funcionament de totes les estructures, tant les estructures construïdes com són tota la maquinària. Aleshores, la feina nostra té tres vessants. Una vessant ha sigut l'anàlisi directe de l'edifici i per això hem aplicat el mètode arqueològic a les parets i hem estat picant parets per a intentar recuperar tota la informació constructiva i arquitectònica de la història d'aquest edifici. Un edifici que probablement està construït entre els segles XVII i XVIII i després una gran ampliació per a transformació del molí a un molí industrial a principis ja del segle XX. La segona de les activitats arqueològiques que estem en aquests moments començant és l'excavació en terra. I això també ens pot donar moltíssima informació perquè ja de moment hem pogut trobar la turbina que accionava tota la maquinària del molí. Ja hem pogut començar a trobar alguns murs antics que van ser enderrocats per a la nova construcció de l'edifici industrial i ja tenim algunes de les primeres troballes del molí més antic. I la tercera de les activitats és la catalogació de tota la maquinària. I aquesta és probablement una de les feines més interessants, més boniques que podem fer perquè, clar, el molí de Raga, com a ell, no n'hi ha tants en tota la comunitat valenciana, en el que se conserva tant les màquines que movien a altres màquines com aquelles que permetien descascarillar l'arròs, emblanquinar-lo, després empaquetar-lo, en fi, tot el procés de fabricació. Clar, és una maquinària tota de fusta, d'una grandíssima qualitat patrimonial i aquesta és la tercera de les feines que estem fent. La catalogació exhaustiva tant de la maquinària com de tots els objectes, per menys que siguin, que estaven en aquest edifici. El projecte arquitectònic el que busca és la rehabilitació completa de tot l'edifici per a conservar la seva maquinària original i les empremtes del seu passat com a testig de la seva història i, a més, dotar a l'edifici de les instal·lacions i els serveis necessaris per a que siga un espai museístic i visitable, de tal manera que siga un referent per a la ciutadania on poder acudir per a conèixer i interactuar amb la història del poble. Tant des de l'Ajuntament com des de la Regidoria de Patrimoni, la veritat tenim moltes ganes de que això continuï endavant i que arribi a bon terme el més pront que puguem i espero que estigueu tan il·lusionats com estem nosaltres i que vos agradi al final quan estiga tot fet.